Barcelona també és nostra. Aquesta candidatura és per estar al Consell Rector de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona. Políticos, llevamos 10 años atrasados. ¿Qué pasa? ¿Qué estamos haciendo con el colectivo minusválido? ¿Por qué no tenemos la cultura deportiva? També tenim dret a un habitatge digne, com qualsevol. Demanem que totes les empreses que licitin per l'Ajuntament de Barcelona tinguin per necessitat i per obligació un 7% de persones discapacitades. Una manta preocupa d'assistència persona. L'accés a la informació és un dret, però no tothom hi té accés. Hem de fer arribar medis tecnològics. Nosaltres lluitarem perquè arribi. Estem lluitant per poder aconseguir aquest trosset de l'andana al metro que no sigui tan complicat i tan difícil per a la persona que va en cadira de rodes. Treballarem perquè totes les parades del metro siguin accessibles. Que som 160.000 persones que paguem els nostres impostos igual i reclamem els nostres puestos a les nostres platges de Barcelona. Per un model de taxi accessible, per un urbanisme accessible a totes les persones, per habitatges, perquè totes les residències tinguin un control perquè no es donguin les violències. Per totes aquestes coses ens hem unit tots els de Barcelona, també és nostre. Vota'ns, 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 que et necessitem i ens necessitem. Vota'ns. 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 Vota'ns! ¡Vota! Barcelona també és nostra. Vota'ns. Vota'ns.